Bona tarda. La meva funció és evitar que us dormiu ara, tot just després de dinar. Avui ens hem anat movent des de les taules del Renaixement, hem passat després als perfils de les persones que vivien dins dels palaus del Renaixement, hem tornat a passar ràpidament per les taules i ara, en canvi, anem a l'escenari de Renaixement urbà, Renaixement a la ciutat. En aquesta sessió de tarda tindrem un altre aspecte d'aquestes jornades, que és la diversitat disciplinar o l'interdisciplinarietat. És a dir, les ponències d'un historiador de l'etapa de la baix medieval dels territoris de la Corona d'Aragó i d'una musicòloga. Comencem amb l'historiador i és realment un plaer poder-vos presentar al professor Rafael Narbona Vizcaíno, catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València. És un gran especialista de la història urbana i en particular de la història del govern municipal, amb les seves vinculacions i contactes amb les institucions com confraries, gremis, corporacions actives a la ciutat i que permeten també la participació en la vida política de les diferents grups socials urbans. A més, ha anat estudiant les cerimònies que es tenen a la ciutat, partint des del cas de la València baix medieval i ampliant la seva mirada als diferents contextos urbans de la zona costera i en general de la península Ibèrica. Entre les seves recerques, en les seves publicacions més importants, em concentro només en les monografies. Tenim, per exemple, València, Municipio Bajo Medieval, Poder Político y Luchas Ciudadanas, 1239-1418, En l'horitzó de la història ibèrica, Pobles, Terres i Sobiranies, segle X-XV, si no m'equivoco, com a monografia. Del 4 del 5è al 5. Del 5è al 5. Pensava che mi havia equivocato, o sigui, un'estensió cronològica increïble, fantàstic. Sempre sobre el Regne de València, Ciutat i Reino, claves del siglo de oro valenciano, i en l'aspecte més probablement de les cerimònies urbanes, és molt coneguda per aquells que s'han dedicat a les cerimònies, el seu estudi que es diu La ciutat i la fiesta, cultura de la representació en la societat medieval. També ha estat coordinador de publicacions importants del punt de vista de publicacions col·lectives, com les actes del Congrés de la Corona d'Aragó, un aplec fonamental per tots els historiadors dels territoris de la Corona d'Aragó, en la qual ha estat particularment actiu. Aquesta tarda, aquí, ens parlarà de conflictes i violència en el món urbà al cas de València. Moltes gràcies, Rafael, com vulguis. Gràcies per aquesta presentació. Jo he de dir-vos dues coses abans de començar. La primera, és la segona volta que parle així, en el Valors Requesens. En 2017 es va commemorar el centenari de la mort de Ferran II, el catòlic, i un cicle de conferències que va organitzar Ernest Belenguer, professor Ernest Belenguer, d'Història Moderna, i Àngel Casals, els dos. I participi parlant, fent una ponència. I en segon lloc, jo havia proposat al principi un tema general, conflictes i violència al món urbà, per parlar del cas valencià al llarg d'un segle. Però he concentrat la meva atenció en un tema concret, que potser vos resulta avorrit o potser no. I és el tema de la protesta i de la desqualificació del govern ciutadà. Protesta i desqualificació del govern ciutadà al llarg d'un segle. És conegut que la protesta i la reivindicació han sigut considerades sempre testimoni fonamental de la conflictivitat social. La resistència passiva a la coacció, d'una banda, les diferents expressions de la violència, d'altra, o les heterogènies formes de la criminalitat foren, en el segle XX, algunes de les vies d'aproximació a l'estudi de la conflictivitat baixmedieval. Una temàtica que ara es troba un poc de modè, antiquada, malgrat la seva actualitat contemporània. En el segle XX ningú estudia la conflictivitat, ni la lluita de classes, ni els conflictes polítics. Això no s'ha passat de moda. Però, de fet, des dels primers treballs de Pierre Bourdieu en els anys 80, de Claude Ingavard en els anys 90,
es desenvoluparen altres vessants aproximatives en la línia de l'estudi del conflicte, ara en relació en la comunicació política, assenyalada la comunicació política com un punt d'ignició i d'organització de les protestes i de les reivindicacions. I en refereix a la comunicació informal i a la circulació de notícies, un fenomen que va ser considerat en el seu moment font potencial de perill per part de les autoritats ciutadanes. Escàndols, rumors, clams, xafardells, crítiques privades o públiques, sinó contubernis més o menys clandestins, han permès subratllar la importància de la comunitat de parlants i de resistents, tant com de la transmissió de la informació oral o escrita, que, amb diferents pretensions, facilitava la transformació de les queixes en accions de protesta. Bé, mitjançant l'atemptat a la reputació personal de les autoritats, bé, amb la oposició de grup, però en un o en un altre cas, en tots dos casos, el propòsit era el mateix, meniscabar l'exercici del poder ciutadà amb estratègies subversives. L'article de Chris Wickham sobre el chismorreo i la resistència campesina, el llibre coordinat per Maite Villoré i Míriam Soria sobre la rumeur homogenats, l'article de Serena Ferente sobre l'ús de metàfores i d'emocions en el llenguatge polític genovès o els treballs d'Hipólito Rafael Oliva sobre la politització, en castellà, la politització ordinària de la gent comú, constitueixen alguns exemples, entre altres, d'aquest renovat exercici en l'estudi de la conflictivitat social, que té moltes concomitàncies amb la rabiosa actualitat de les fake news en les nostres xarxes de comunicació personal. Aquesta perspectiva permet reflexionar sobre els actors i sobre l'organització de la comunicació a les ciutats de la Baixa Edat Mitjana, també del començament de l'edat moderna. És a dir, sobre els mitjans d'emissió i de transmissió d'idees polítiques o prepolítiques en la formació d'una opinió pública més o menys parcial, que afecta a una part de la societat urbana i que expressa amb contundència una dissidència recalcitrant, gràcies a la proliferació de crits, d'actituds, de gestualitats públiques i de cartells de tarannà subversiu, sempre d'origen confús. Uns llenguatges i un discurs no exempts d'una presentació grollera, d'insults, de sàtires, de difamacions, d'invectives, que en mans dels opositors al grup dominant signifiquen ben bé la contestació a l'exercici del poder i una certa politització entre uns grups humans difícils de determinar amb precisió. Però, en qualsevol cas, donen idea de l'existència d'un cert nivell de consciència i d'almenys d'una corrent d'opinió divergent respecte a l'exercici del poder públic, si s'atenim a la regular presència de notícies d'aquesta mena sobre la perseverant crítica ciutadana. Els conciliàbuls, les reunions d'opositors, al marge de les estructures de sociabilitat clàssiques de la ciutat medieval, que foren la parròquia, l'ofici o la confraria, foren imprescindibles per manifestar un dissens que generalment es presenta anònim, però que tingué transcendent impacte sobre el grup hegemònic que governava la ciutat. Tant els seus protagonistes com els instruments de comunicació emprats resultaren determinants per expressar una opinió contrària als discursos oficials sobre el bé, sobre la pau, sobre la cosa pública. Uns referents conceptuals molt volguts, el bé públic, la pau pública, l'ordre públic, la cosa pública, referents conceptuals molt ben volguts en la retòrica dels ciutadans honrats que governaven la ciutat, però que foren contínuament rebutjats amb aquesta cíclica contestació, posant en dubte els valors presumptament inherents al bon govern i a l'honorabilitat dels més destacats pròcers de la comunitat.
De fet, la propagació de missatges subversius, orals o escrits, que hem estudiat a València, en cap cas poden ser considerats espontanis, sinó premeditats i engendrats, en clara reacció a les directrius establertes en la vida política ciutadana. I aquesta rotunda expressivitat no es pot considerar ni desconcertant ni excepcional. La seva reiteració va constituir un element clau per a la difusió d'una crítica quasi constant a l'ordre establert, independentment dels elements desencadenants i circumstancials, perquè la difusió d'aquesta mena de missatges pretenia aconseguir la mobilització dels col·lectius que haurien d'activar una àmplia contestació davant de les més diverses situacions. I, en no pocs moments, l'absència pròpiament dita d'idearis i de programes nítids es suplia amb la popularització del descrèdit dels líders institucionals i, amb això, aquestes accions de contundent rebuig acabaren per atentar contra la fama i contra les pràctiques de govern d'aquells que gaudien dels ressorts del poder. No he trobat suficients indicis per assumir l'existència d'una genuïna veu del poble en aquestes manifestacions, en aquestes descarnades expressions, ni en els tòpics argumentats sempre sobre desitjos de llibertat, sobre la lluita contra la tirania, contra la corrupció, contra la parcialitat de la justícia, etc. Però, paradoxalment, aquests mateixos pretextos, tan habituals en les manifestacions dels despagats, van estar també presents en la mateixa justificació de la repressió d'aquesta mobilització política. Tots argumentaven la pau pública, la justícia, el fi de la tirania, la fi de la corrupció, els que tenien el poder i els que atacaven al poder amb els seus escrits i les seues paraules. En la major part dels casos, la contestació es dirigia contra els conciutadans que gaudien del poder, perquè les crítiques tractaven de defensar uns interessos divergents, quan difícilment els governs municipals podien acceptar pluralismes polítics i quan les ambicions de grup marcaven les relacions socials a les ciutats medievals. Mentrestant, els pregons municipals denunciaven eixos intents de desestabilització respecte a una situació mantinguda i desitjada, quasi de monopoli governatiu a les ciutats medievals, qualificants de complot, d'atemptat contra el bé públic, contra la pau pública, que, segons es deia, estaven protagonitzats per malintencionats destructors de la comunitat. És a dir, aquestes manifestacions de protesta es consideraven accions perverses dels enemics de les llibertats ciutadanes des de l'esfera institucional. Per contra, els contestataris desitjaven canviar l'ordre de les coses i les hegemonies vigents, promovent la possible alternativa o recanvi del grup dominant, sempre assenyalant, sempre exagerant les situacions de desgovern. De fet, es pot observar una doble i perseverant operació de propaganda, d'una banda institucional i, per altra, clandestina, quan ambdues intentaven desacreditar-se de forma mútua. Però, malgrat la reaparició d'aquestes protestes, tampoc es detecta una voluntat expressa de canviar el sistema polític, sinó tan sols de substituir els responsables del mal govern. Encara que a vegades es van trobar grups expiatoris entre les minories socials que hagueren de patir la transformació dels descontents en disturbis de grans proporcions. En el cas valencià, caldrà esperar a la Germania per poder escoltar la veu pròpia i individualitzada d'artesans, dels menestrals i del poble. La denominada politització ordinària de la gent corrent s'ha documentat en els casos que referiré ara mateixa, però sempre amb estretes relacions respecte a l'oligarquia, integrada dins de les clienteles de les èlits i sense capacitat de distingir-se dels propis interessos del grup patrici.
un grup patrici sempre dividit almenys en dos bàndols o partits, perquè aquests bàndols patricis sempre es presentaren disposats a absorbir les reivindicacions populars per tal d'eixamplar la base social del propi lideratge. La nombrosa i reglada representació dels oficis en els consells municipals facilitava la comunicació entre els majors i els menors, fins a absorbir les problemàtiques dels inferiors. És a dir, la cultura política popular més crítica acabava confluint amb l'oposició que exercien les èlits patrícies desplaçades de l'òrbita del poder local, en un mitjà urbà on la lluita pel control de la vida pública constituïa la més sòlida raó d'existència de les faccions dels bàndols. Per tant, tots els testimonis que es van a ressenyar ara indueixen a pensar que les protestes populars a València acabaren bé absorbides en les causes dels majors, dels bàndols patricis, bé considerades senzillament criminalitat, o bé donaren lloc a intents de pogrom contra les minories. Les circumstàncies i el lloc polític incentivaven un o altre resultat dins de la mateixa contestació política. A les ciutats de tota la Corona d'Aragó, especialment a les ciutats capitals dels regnes, l'oligarquia patrícia podia sostenir-se perquè estava recolzada per l'interès conjunt de la societat urbana sencera, ampliada, convenientment, amb la representació veïnal que és característica dels nombrosíssims consells de les ciutats capitals de la Corona d'Aragó. Per aquest camí s'afavoria la cerca del consens i s'accentuaven les filiacions entre els majors i els menors per les vies del diàleg i de la comunicació política. I és molt difícil comprendre la presència en els escons dels menors al marge d'una via d'adhesió, filiació o d'aproximació als llinatges principals. Només en el cas de grans rivalitats entre els llinatges principals de l'oligarquia s'engendraven desacords o jocs entre grups, però mai aquesta lluita es produïa entre els jurats i els consellers, o en Barcelona entre els consellers i els jurats. I va ser en aquests moments de discòrdies i de violències quan quedaren al descobert els estrets vincles entre la conflictivitat urbana i el poder polític. És a dir, es pot ratificar la circulació entre electors i elegibles, entre consellers i jurats o jurats i consellers, la qual fomentava el clientelisme i amb això l'acceptació de les rivalitats de les èlits directives entre els membres dels oficis menestrals. Són abundants les notícies que implicaven els menestrals en les faccions que oposaven entre si a les famílies de l'oligarquia. Famílies, veïns, amics, parents, compares, col·legues, formaven un conglomerat d'interessos oposat a altre que estava configurat socialment de manera idèntica i que també comptava entre les seues files a cavallers, a ciutadans, a menestrals, quan els més destacats d'ells ocupaven amb regularitat els escons de l'Assemblea Municipal del Consell. I així, per exemple, entre molts altres exemples, he pogut documentar amb precisió la tutela i la protecció que van exercir els més significats personatges de l'oligarquia sobre un heterogeni conjunt de veïns, quan els representaven, quan els avalaven, quan exercien de fiadors davant la Cort de Justícia Criminal, una activitat que subratllava els interessos directes que els més eminents ciutadans projectaven sobre els grups populars. Sempre es capllevaven, es traien de la presó sota fiança, donaven la cara davant dels tribunals, els patricis respecte als membres més humils del veïnat, una protecció que està consignada perfectament en les fonts, en els registres de Justícia Criminal de València. Un cas entre altres. En aquest marc
harmònic d'interessos conjugats entre majors i menors, una fórmula reiterada d'expressió del dissentiment, sempre respecte a les mesures ordenades per l'autoritat edilícia, va ser el recurs a campanyes anònimes i difamatòries que posaven en el punt de mira als jurats o als consellers de més rellevància pública. En els llibres registres dels acords municipals i en els pregons allí copiats se constata la duresa de les mesures previstes pel municipi per posar fi a la contínua estratègia d'oposició i de rebuig que brollaven més i millor en situacions conflictives gràcies a gràfites, pintures murals, difusió de llibells, de pamflets, d'escrits, albarans que repartien entre la població. Per exemple, en una conjuntura immediatament anterior a la llarga fase de bàndols, entre 1376 i 1377, el Consell es va fer ressò de que persones de diferent estament i condició, ciutadans i cavallers, circulaven pels carrers durant la nit cridant i injurant a homes i a dones molt significades de la ciutat de València. Aquella anècdota no va ser considerada pels jurats un atemptat banal i intranscendent a la fama i a la moral particular dels pròxers de la ciutat, perpetrada per joves noctàmbuls i borratxos, sinó que es va considerar que aquesta actitud afectava a l'essència i a la legitimitat mateixa de l'autoritat i, en conseqüència, va preveure gravíssimes penes per als anònims difamadors. Idèntica actitud juvenil i subversiva es va reproduir en juny de 1391, quan els jurats prohibiren jugar a la pilota als carrers, per estalviar-se rebomboris en les proximitats de la llueria del call jueu. Llavors, enmig de la nit, una cavalgada festiva, protagonitzada per joves perjudicats, van recórrer els carrers amb gran cridoria, reproduint en simulacre l'execució pública i carnavalesca dels assots sobre un dels participants, el qual muntava un ase a imitació de l'habitual procediment penal d'exposició a la vergonya pública, mentre que s'hi anunciava a grans crits pels carrers que aquell no podia pagar la multa prevista per transgredir la norma i jugar a la pilota. Després, la gerinola donà pas a gruixudes paraules davant de les portes de les cases dels jurats, increpant-los en injúries, en les quals es qualificava als magistrats i a les seues dones de gelosos i de cornuts. No es pot dubtar que aquests crits nocturns per joves animosos i d'alt bressol demostraven una oberta contestació a l'exercici del poder en els mateixos prolegòmens d'una cruenta lluita de bàndols, on van participar aquells mateixos protagonistes o les seues famílies. El to polític d'aquestes queixes augmentava considerablement quan es feia públic el desacord entre els interessos de la monarquia i els de la classe dirigent de la ciutat, una circumstància aprofitada immediatament per a fer valdre qualsevol opció de recanvi del quadre governatiu de la ciutat. Un exemple. En octubre de 1388, el govern municipal de València inicià un procés de traïció davant l'acord de la governació contra els 4 síndics que la ciutat havia remès a les Corts Generals de Montsó. Per què? Per mostrar-se els síndics divergents respecte als interessos regis en aquell moment. I això va desencadenar una profunda divisió en la societat urbana. Mentre es desenvolupaven les sessions del procés, en març de 1390, un peraire, anomenat Sa Rovira, qui regentava l'obrador tèxtil de Joan Suau, un dels acusats, patrici de reconegut currículum polític, va difamar als nous síndics que els havien substituït, parlant en favor dels primers. Llavors, es va considerar des de l'autoritat municipal que aquestes paraules podien promoure discòrdies i sedicions entre el poble, motiu per qual es va preveure el seu càstig com a propagador de ciganyes.
Mesos després, les cantonades i les façanes de les cases aparegueren cobertes de cartells i d'epitafis anònims en favor dels síndics processats. I d'alguna manera, aquells esdeveniments coadjuvaren a desencadenar un malestar que propiciaria l'assalt de la Llueria en juliol de 1391. De fet, aquests mateixos personatges acusats de traïció se'ls va acusar també d'haver participat en el projecte de revoltar al poble contra els jurats en el moment de l'assalt de la Llueria. El plet contra els patricis traïdors concluiria amb l'accés al tron de Martí l'Humà en 1396, que va promoure un canvi radical, dràstic de consellers en la cort reial, és conegut per tots, la depuració que fa del Consell Reial, de la cort del seu germà Joan I, i també en el govern municipal de València. Els que havien sigut acusats pocs anys enrere van ser rehabilitats com ciutadans honorables i es van reincorporar a la vida pública local, exercir un paper principal en el govern de la ciutat en els anys posteriors. No obstant això, en 1401, la ciutat aparegué de nou empaperada de pasquins difamatoris contra les restituïdes autoritats amb l'idèntic propòsit de revoltar el poble contra els jurats. En aquell moment, una de les dues faccions rivals del patriciat havia sigut expulsada de València, encara que reconeixia des del municipi que els seus agents s'esforçaven amb diferents estratègies per tornar a accedir al poder municipal. 3 anys després, en abril de 1404, 4 notaris recaptaven testimoniatges per investigar l'aparició de nous nivells difamatoris davant la difusió de la notícia de que el rei i la reunió de corts es traslladaria de Segor a València, i això no convenia a una part, a un partit dels patricis, a una part de l'oligarquia. Pel contrari, a pesar de l'habitual filiació dels grups populars en les causes liderades per les èlits, també es pot observar d'una manera ocasional una oberta adhesió a les iniciatives de la monarquia, sobretot quan aquesta, la monarquia, pretenia desacreditar primer i renovar després el grup patrici que dominava la ciutat. Martí l'Humà va intervenir l'autonomia ciutadana amb l'excusa de paralitzar la lluita de bàndols, però el propòsit principal del rei no era altre que revertir el domini del vescomtat de Xelva al seu senyor, perquè el domini havia sigut confiscat per la ciutat després dels continus atentats que el vescomte feia contra la jurisdicció valenciana de la capital. Martí va acomiadar els principals quadres directius de la ciutat en el Nadal de 1405, quan el virrei, el governador i el batlle general es presentaren en el Consell de València acompanyats de gran nombre de menestrals que no cabien en la sala del Consell. Llavors ordenaren que, a més de les eleccions de justícies, que llavors tocava escollir, també s'havia de substituir al racional, el comptable municipal, als advocats pensionats, al síndic i al notari escrivà del Consell. És a dir, la casa de la ciutat es va veure desbordada per l'assistència inusual i multitudinària dels artesans que ompliren de gom a gom tota la sala de reunions. I un dels assistents a la sessió plenària, anònim, va assenyalar de viva veu i sense permís per a parlar que havien de ser també acomiadats els jurats de la ciutat. Dies després es va presentar davant el Consell un alguacil reial per comunicar que la seva missió era la d'acabar amb els bàndols en els que s'implicaven els menestrals, ordenant un pregó on es prohibia que es mesclassin en les rivalitats de les èlits. Però amb la destitució dels quadres directius s'aconseguí que València claudiqués davant del fet de Xelva, sota l'amenaça de que el monarca prendria el senyoriu per la força a la ciutat. Més tard, en la data de Pentecosta de l'any següent, 1406, la data d'elecció de jurats, el rei Martí designà directament a tots els membres del Consell, saltant-se el tradicional sorteig de candidats a jurats i prengué, amb la força militar del governador, possessió de la baronia de Xelva.
vida política, protesta pública. No parlaré avui de la conflictivitat extrema deslliurada durant la Guerra Civil de l'Interregne a València, perquè ja l'he fet repetidament en altres indrets. Alfons el Magnànim procurà la reforma funcional del municipi formant un gabinet de govern ampliat al mateix temps que tancava l'accés obert al govern municipal a les persones que ell considerava inadequades i que no podrien accedir. Començava a fer llistes de bons ciutadans. Circumstància que donà lloc a l'aparició de cartells reivindicatius, que fins i tot foren pegats a la porta de la seu de la catedral el 9 de juliol de 1418, justament en la data que s'introduïren els canvis que reformava el govern municipal. Amb aquests i altres canvis, el servei al rei es convertia en l'horitzó comú de l'oligarquia per escalar posicions avantatjoses en l'administració urbana i amb això la competència entre grups de pressió, els antics bàndols transformats en partits, adquirí un perfil dialèctic que afavorí la conjunció d'interessos entre el poder ciutadà i la monarquia, on el paper principal, endavant, el va exercir el racional. Entre 1428 i 1477, al llarg de 50 anys consecutius, es sucediren 3 racionals investits d'autoritat política per assenyalar qui era un bon ciutadà que podia accedir al govern i qui no. 3 racionals plenipotenciaris amb un augment progressiu dels anys que cada un d'ells gaudí del càrrec i que, amb aquest sistema, es va consolidar un llarg període d'estabilitat institucional. A pesar de la hegemonia plena del grup encapçalat pel racional Guillem Saera en el municipi des de mitjan del segle XV, la competitivitat es traslladà a la Diputació de les Corts, de manera que el servei a Joan II començà a xocar amb els interessos dels desplaçats, on, per exemple, Lluís Cruïlles liderava els simpatitzants de la causa de Carles de Viana. I, en conseqüència, prompte es va manifestar un nou brot de contestació. En la nit del 27 de febrer de 1461, quan el príncep continuava reclamant el reconeixement de la seva primogenitura en la corona, els seus partidaris, contraris als jurats joanistes, tornaren a empaperar València de cartells, on s'exigia que pel bé del regne i de tota la població, tot el món, tot el veïnat, s'armara contra els traïdors i mals consellers del rei, donada la negativa de Joan II a concedir-li els drets a l'hereu Carles en la primogenitura de la corona d'Aragó, de la que se derivava la lloctinència general de la corona. I l'endemà es va fer constar que aquells escrits sobre els murs, qualificats d'abominables, d'odiosos i distribuïts per malvades i perverses persones, contenien moltes coses detestables que promourien la commoció del poble. Llavors es va iniciar una investigació per a trobar els autors i es va oferir una recompensa econòmica de 300 timbres d'or per afavorir la col·laboració ciutadana. I fins i tot es va preveure perdonar a qualsevol dels autors si delatava els seus companys. El pregó sembla que no en tingué fruits, perquè 4 mesos després, de nou es van tornar a difondre més albarans contra els regidors, on s'impulsava el poble a atentar contra les seues persones o, en el seu cas, contra els seus béns. Circumstància que va motivar l'oferiment d'altres 1.000 timbres d'or de recompensa per a qui delatés als autors. De fet, el verguer municipal va exhibir una saca plena de monedes amb aquella quantitat durant els pregons publicats a les places de la ciutat en 3 jornades consecutives i que finalment diposità en la taula de canvis de Miquel de Vita, un banquer, per donar credibilitat al lliurament de la recompensa. Segons el testimoni del coetani dietarista Melcior Miralles, dietarista de la ciutat, la investigació no aconseguí identificar els autors, però almenys sí s'acusà a Lluís de Besac,
qui havia exercit de jurat 2 vegades temps enrere. A pesar de la notícia, les fonts d'arxiu només permeten documentar a un tal Felip Besac com a destacat pròcer ciutadà que aquest sí havia exercit abans i exerceria després diferents magistratures municipals. Tots els indicis apunten a pensar que l'acusació va resultar inútil, que Felip Besac continuà exercint un paper important en els òrgans de govern de la ciutat i que el seu fill, Lluís, l'acusat, va quedar vinculat a l'administració reial temps després. Aquests 2 incidents de 1461 venien a significar que l'equilibri polític derivat de la figura del racional introduïda per Alfons el Magnànim s'acabava i que la pau social començava a trontollar enmig de les disputes dinàstiques i que iniciava així una nova fase de contestació política. I no caldria esperar massa per a que les cantonades de la ciutat tornaren a cobrir-se de llibells i de cartells difamatoris. La següent oportunitat es va manifestar en 1467, quan el governador del regne i els edils municipals intentaren descobrir els autors en considerar altra vegada l'extrema perillositat dels missatges, de les pintades, dels ròtols i la implícita previsió de torbacions socials. En aquell any, els catalans rebels a Joan II sostenien els drets al tron de Renat d'Anjou, duc de Provença, que va enviar tropes i que inaugurà la penúltima fase de la Guerra Civil Catalana. Llavors es generaren simpaties en València respecte als insurgents, respecte als rebels catalans. Però el municipi seguia en mans de la fèrria voluntat de racional Guillem Saera i tot quedà en no res. Com assenyala el dietarista de la ciutat, Melcior Miralles, res es feia a València sense el consentiment del racional Saera. La efervescència política i social que s'intuïa amb aquella propaganda clandestina contra el govern ciutadà va fer efecte. 2 anys després, en desembre de 1470, Joan II, a través del governador del regne, del justícia criminal i dels jurats, publicaren un pregó amb el propòsit de mantenir la pau ciutadana, on es prohibia, com anys enrere, que els menestrals i altres del poble donaren suport a les lluites de bàndols que encensalaven alguns llinatges de l'aristocràcia, dels cavallers i dels ciutadans, sota l'amenaça combinatòria de pena de mort i de pèrdua de tots els béns dels processats. Mesos enrere, 2 mesos enrere, València havia comprat al rei el ducat de Gandia, la vila, el seu terme i el castell de Vallirent, una decisió que proveïa de recursos monetaris a Joan II per a respondre als últims embats de la Guerra Civil Catalana, patrimoni reial que passava a mans de la ciutat per a proveir de diners a Joan II contra els rebels catalans. De manera que Gandia, la vila de Gandia, el seu terme, el seu castell, va passar a ser domini, senyoria, espai jurisdiccional de la ciutat de València almenys 16 anys consecutius, fins a 1486. I, per tant, València exerciria el domini sobre la vila i el ducat de Gandia en un marc d'inestabilitat alimentada per les alineacions contínues del patrimoni reial, per el conflicte català, indubtablement, molt proper, i per la creixent animositat contra el totpoderós i omnipresent racional Saera, que de fet és el que s'hi va reservar fins al final de la seva vida el profitós exercici de la procuració i batllia de Gandia, com va assenyalar Ernest Belenguer. N'hi havia una conflictivitat que tenia diferents motius, però simultanis tots. Amb aquesta circumstància se pot entendre l'afegiment de la perillosa contestació d'alguns nobles valencians que simpatitzaven amb la causa dels rebels catalans contra Joan II des del decenni precedent. Per exemple, la connivència del noble Fernando Sandoval, comte de Dénia, amb Enric IV de Castella, obligaren a la capital a ocupar mà armada el seu domini, el castell de Dénia. També la ciutat de València
va oposar-se i va frenar a Joan de Cardona, senyor de Ondara, de Guadaleix i de Confrides, per la mateixa raó. Ondara està al costat de Dénia, en la part sud de la Bahia Valenciana. Inclús la ciutat de València va prendre mà armada amb la milícia ciutadana la baronia d'Arenós, senyoria de Jaume d'Aragó, quan aquell va distribuir cartells a Castelló, a Borriana, a Vila-real i a Onda, en la part nord del Regne de València, convidant a la població a rebel·lar-se contra Joan II i a favor de Pere de Portugal, nou dels reis dels catalans, entre Enric IV de Castella i Renat d'Anjou. La campanya contra l'omnímode poder del racional era aconseguir el seu punt àlgid en la nit del 20 de març de 1474, quan la ciutat de València va veure amb la primera llum del dia que estava sembrada de pasquín, on es demanava al poble cremar la casa del racional, alegant que aquell destruïa els fonaments de la ciutat i del regne. De nou, s'oferia una recompensa per a qui delatés als implicats en aquells nefandíssims cartells. No obstant, Guillem Saera moriria en el seu llit 3 anys més tard, després d'haver exercit el càrrec de racional 21 anys consecutius. No vaig a referir-me als atacs a la llueria i a la moreria a València en 1391 i 1455 i els altres intents que no fructificaren. Per no repetir-me, però la mobilització social en aquests pogroms o atacs també complia amb la pauta descrita fins ara. Ara bé, els amenaçadors conats de xenofòbia contra les minories va perdurar, va sobreviure, sota les fórmules emocionals del menyspreu popular contra els conversos de jueu. En l'últim quart del segle XV, els intents de segregació dels conversos donaren pas a un moviment clarament polític liderat per les èlits descontentes en un barreig d'arguments. Fixeu-vos bé. En 1461, un home anomenat Servaces, barceloní casat a València, havia participat en la distribució de cartells i, segons se'ls acusava, també va estar present en l'assalt de la Moreria de l'any 1455. Però en aquell moment, els seus vincles amb l'alçament dels catalans contra Joan II i la seva afinitat amb la causa del príncep de Viana s'entrellaçaven amb una actitud xenòfoba respecte als conversos. Servaces, en València, havia acusat als conversos de Barcelona d'organitzar una confabulació que pretenia alliberar al governador Galcerà de Requesens. Pretenia també l'assassinat de 27 diputats catalans i pretenia controlar els recursos de la Generalitat per a fer front a Joan II. Sempre amb l'argument, l'acusació dels conversos d'un complot que tenien filiació demostradament joanista. Els conversos eren joanistes i els rebels, en el cas de Servaces, alentaven la sublevació contra aquests conversos joanistes. Xenofòbia i política, completament vinculada. En conseqüència, per a Servaces, per a ell era necessària la mort imperativa dels conversos de jueus. Davant la commoció popular de jurada, a València, entre els simpatitzants del príncep de Viana, els conversos buscaren l'empara de l'autoritat municipal i allò provocà la fugida de Servaces a Tortosa. Aquell sentiment xenòfob va continuar viu i, de fet, en març de 1470, els mudèjars de la Moreria de València i els cristians nous, els conversos, es queixaven davant dels jurats, llis textualment, com havien sabut que era parlat entre cristians moltes vegades de córrer a assaltar la Moreria i barri dels cristians novells, precisament en el marc revitalitzat d'una pugna entre els dos partits de la monarquia, que de nou comptava amb una renovada participació del poble. Però va ser en 1477 quan es manifestà obertament aquella discriminació en el govern municipal.
El 4 de juny de 1477 va morir el totpoderós racional Guillem Saera i, sense esperar una directriu del rei, el Consell elegí un substitut mitjançant votació, el qual, el racional, va ser privat de les atribucions polítiques que li capacitaven per a triar els aspirants a les eleccions de jurats. En aquella ocasió, Bernat Penyarroja va obtenir 77 vots i Berenguer Martí de Torres va ser el segon més votat, 45 sufragis. Però Joan II va nomenar per al càrrec al segon, al menys votat, posant en evidència el contrast entre dues opcions polítiques. Una es va mostrar autonomista, perquè advocava per les facultats d'un govern municipal sostingudes en els furs i privilegis del regne, i l'altra de caire reialista, aquella que s'havia mantingut al capdavant del municipi al llarg del mandat de Guillem Saera. I, de fet, en aquell moment, la violència dels bàndols tornava a reaparèixer en els carrers. Enfront de l'opció de l'autonomisme d'inspiració foral, es va manifestar la d'un grup ben arrelat al servei de la monarquia. Joan Ferragut, un patrici, perjudicant en el repartiment de càrrecs i prebendes segons el programa autonomista, va denunciar davant de Joan II les irregularitats comeses en les recents eleccions de jurats. Alguns aspirants s'havien presentat fora de la seva circumscripció parroquial. Altres parròquies mancaven de candidats pròpies i no tenien membres de representació en el Consell, mentre que altres parròquies tenien més dels 4 que estaven prevists. A més, denunciava que el govern municipal sistemàticament expulsava els conversos de qualsevol càrrec de govern, no polític, sinó administratiu. Per primera vegada s'expressava explícitament, en aquesta queixa de Joan Ferragut, s'expressava explícitament i amb tota la contundència la discriminació institucional dels conversos de jueu. L'expressió «vos sou convers, no podeu entrar en Consell» era atribuïda per Ferragut als jurats triats sense l'autorització de Joan II, és a dir, dins del programa autonomista. El denominat programa convers a València adquiria forma presentant-se amb la tradicional rivalitat de les èlits fins a desbancar o intentar almenys desbancar als contraris del poder municipal, ara amb el recurs d'expulsar els conversos del Consell Municipal. En conclusió, no vaig donar més exemples, que n'hi ha més, i en conclusió vaig a assenyalar que la heterogeneïtat de les ocasions enumerades al llarg de tot un segle, 1370-1477, i la pluralitat de la seva gènesi, molt circumstancial a vegades, no impedeix constatar un enfrontament dual en el qual s'observa una contínua estratègia de desqualificació dels contraris, siga com siga. L'oposició dels grups rivals, dialèctica, coactiva o violenta, es presentava com una pauta regular de funcionament de la societat, capaç de canalitzar les aspiracions polítiques dels grups contendents, resultant clau aquest continu xoc a l'hora de teixir relacions socials complexes entre els majors i els menors de la comunitat urbana. L'ús de rumors, de crits, d'arengues, la circulació de llibells o de pamflets o la plasmació de epitafis, grafitis, retos murals, quan no obertes aldarulls, que a vegades acabaven en pogroms, foren recursos emprats de manera contínua en un medi urbà amb un grau d'alfabetització i de politització més que notable, com assenyala la continuïtat de les protestes. El recurrent ús de cartells amb textos breus, albarans, bitllets, llibells o a vegades pintures murals, grafitis o la reiteració de crits i d'arengues signifiquen molt bé la continuació d'una quasi permanent dissidència i la contestació a les polítiques governatives en un intent de fer visible l'oposició al govern en la millor escena possible, en els carrers, i amb el major impacte comunicatiu i publicitari, en la via pública.
Les veus anònimes i els escrits clandestins, escoltats i exposats públicament en cantonades i places, exemplificaven la premeditació i la funció propagandística d'aquells breus discursos o senzills, però insultants, rètols. La seva finalitat era doble: desacreditar els titulars del poder en la seva honorabilitat personal i pública i al mateix temps desautoritzar el seu paper i la seva eficàcia governativa, considerada interessada i parcial, davant d'una comunitat urbana molt ben representada, nombrosíssimament representada en el Consell Municipal en més de 100 escons. Totes aquestes accions fugisseres aspiraven a aconseguir el gran calat social i, malgrat la seva breu vida útil, en realitat contrasta aquestes circumstàncies amb el gran potencial publicitari dels textos entre els possibles lectors, que hem de considerar els lectors veritables altaveus entre els veïnats analfabets, i s'entén que no s'exclogués el recurs a les més greus i malintencionades acusacions per atemptar contra les reputacions dels pròcers que exercien les magistratures, en el marc d'una indissociable convivència comunitària i el fort impacte social de la infàmia i del meniscapte de l'honor, qualificar de cornuts o d'altres paraules malsonants als governadors, als regidors de la ciutat. En tots els casos, el pretès anonimat fou un element fonamental per expressar la dissidència, associat a la nocturnitat en la col·locació dels pasquins pels llocs més emblemàtics de la ciutat. Difosos sense autor i sense testimonis, preservaven la impunitat dels actors i al mateix temps trobaven gran ressonància en els carrers. Aquest exercici reiteratiu i arriscat pretenia substituir en els carrers la veu solemne i cerimonial dels pregons i de les ordenances municipals per rotlles i per murmuracions. Aquesta subversiva usurpació de l'espai públic, amb missatges contestataris elaborats sobre paper i pegats als murs amb engrut, engendraven la indignació dels al·ludits, dels jurats, dels governants, dels magistrats i, al mateix temps, engendraven la simpatia d'alguns veïns complaguts. Sense dubte, els missatges no excloïen les bromes vàcues o les més terribles amenaces, però també exigien un temps preliminar de reflexió per crear els escrits i, a vegades, la redacció de cobles, de cantarelles o de lemes de fàcil comprensió. No disposem dels textos, no tinc les diapositives, ni tampoc disposem de les frases difamatòries emprades, però sí tenim constància del greu impacte causat entre les autoritats amb les decisions que prengué el Consell, i hem de deduir usos burlescos capaces d'accentuar la crítica que tant infamava, desagradava i escandalitzava els processos urbans. La previsió de sancions capitals, mort i confiscació de béns i la seva aplicació prevista per a les gens laborals i de modesta condició per als menestrals signifiquen molt bé que el dissentiment o les lluites urbanes no va ser monopoli exclusiu de les èlits en les societats dotades d'un fort component comunitari. Aquestes veus incontrolades, d'origen incert, perquè no podem identificar-les, també constaten un continu rebuig a l'autoritat per part d'aquells que no exercien l'autoritat i es remeten a tots aquells que mancaven de veu i de força en el fòrum en el Senat municipal. Amb els exemples deduïts, es pot comprendre que l'ús d'aquests missatges contestataris, d'aquest llenguatge i de la seva distribució clandestina ratificava la vitalitat de les rivalitats de grup, la insumissió al grup hegemònic i la perennitat dels descontents. El seu objectiu no va ser altre que mobilitzar l'oposició a través d'uns discursos, almenys en negatiu, que reaccionaven contra el quefer institucional i al mateix temps expressaven la voluntat de continu recanvi del grup dirigent. Escrits, els cartells, les paraules, els escrits, es llançaven contra els considerats tirànics administradors i foren emprats com espurnes que encengueren la conjura a l'espera d'activar una resposta irada d'una part de la població.
Podem considerar, doncs, que aquestes accions subversives conjugaven la persuasió i la venjança en una estratègia continuada per guanyar les emocions i els sentiments dels pobles. I encara més, aquesta contínua dissidència subratllava la perseverança d'un activisme polític al marge del Senat municipal domesticat, que, amb els mateixos protagonistes, no exercí el Consell mai d'òrgan de discussió ni de reivindicació política. I això és tot el que volia expressar. Gràcies.